Avui fem una passa fora de la ciutat de Barcelona. Sabeu que a Ràdio Comerç ens agrada parlar del territori, de tot el que passa, perquè a vegades la ciutat a nivell de comercial, a nivell de política, doncs apareix massa i més del compte. I per tant avui anem cap al Berguedà i ens acompanya en Xavi Orcajo, que és president de la Federació Comerç del Berguedà. Molt bon dia, Xavi, com estàs? Bon dia, com anem? Molt bé. Escolta, explica'ns una mica com ha estat aquest procés de coordinació de totes aquestes entitats de comerç dels diversos municipis del Berguedà que heu creat aquesta federació, no? Per què heu fet i des de quan? Bueno, al final és una cosa... Creiem que és un tema que ja feia baixada, no? I que la pandèmia, com molts altres temes, ha fet que s'accelerés tot, no? El Berguedà, com a comarca, està perdent molt competitivitat econòmica envers l'àrea metropolitana i Barcelona. Això és el que està passant en molt territori a Catalunya i afecta diferents àmbits des del despoblament, a la pèrdua d'actius del jovent que se'n va estudiar fora i no torna, a la falta d'emprenedoria. Tot això està afectant econòmicament a la comarca, no? I l'àmbit del comerç no és menor, no? També ho estem patint. Això què fa? La conseqüència principal és que, perquè us feu una idea, la comarca del Berguedà té 31 municipis i més de la meitat són municipis que tenen menys de 300 habitants. I com bé sabeu, un municipi que no té comerç és com una urbanització, passa a ser una urbanització. Llavors és molt important mantenir el caliu, el fer de municipi que et dona el comerç de proximitat i les botigues obertes, etc. Llavors, aquesta primera necessitat feia que ens plantegéssim ajudar aquests municipis més petits per mantenir un comerç viu, perquè al final ens trobem que això, que anem perdent competitivitat i al final només ens queda la capital, que és Berga, que és una ciutat també de 16.000 habitants, que també està afectada, evidentment, per aquesta problemàtica. La pandèmia que ens ha fet? La pandèmia ens ha fet veure, primer, analitzar molt bé les dades de consum de la gent, és a dir, hem vist que els berguedans o compren a Berga o ja marxen fora de la comarca. Això, per la gent de Barcelona, àrea metropolitana, és una cosa impensable. Al final, qui no compra a Barcelona compra a Hospitalet, qui no compra a Sabadell compra a Terrassa. És a dir, sempre tens grans nuclis urbans on pots anar a comprar en grans eixos comercials. Aquí a la comarca del Berguedà, com altres comarques, no ho tenim. És a dir, o compres a Berga o directament marxes de la comarca i descapitalitzes el consum. Per tant, havíem de fer que la gent... A Manresa o fins i tot a Barcelona a comprar? Sí. És a dir, les dades que ens donen és Manresa, Vic i fins i tot Barcelona i Andorra en un alt percentatge, perquè al final hem de comptar que tenim Andorra una hora i Barcelona una hora nosaltres. Vull dir que... I a més va molt lligat també amb el tema de l'oci, de l'oci i cultures, i la gent fa oci, fa cultura. I aprofita per consumir comerç, passeja per les ciutats, etc. Per tant, és una cosa que hem de lluitar contra això i llavors vam dir, la millor manera, evidentment, és anar a una, és a dir, fer que el Berguedà sigui un únic centre comercial. És a dir, ens hem de fer veure, la gent ha de conèixer l'oferta comercial que hi ha, hem de ser atractius també pels nous emprenedors que volen dedicar-se al món del comerç, etc. A més, també és un sector molt afectat per l'envelliment. La comarca del Berguedà és una de les més envellides de Catalunya. Per tant, tot ho portava, això. Tanmateix, la gent diu que després d'una pandèmia, escolta, esteu tornant a estar de moda, no? Que la gent vol marxar de les ciutats, que vol anar a viure a altres espais com Berga, que podria ser, o municipis petits, que el tema de la proximitat és allò que ven perquè porta valors, perquè porta el territori, etc. Potser encara no es nota això. No sé en quina fase estem. Aviam, tot això té conseqüències positives i negatives. És evident que el Berguedà necessita gent, és inevitable. Necessita retenir gent, perquè evidentment d'aquí neixen joves que se'n van fora a estudiar i no tornen. I tenim grans talents i grans emprenedors que decideixen emprendre fora i no tornen. I nosaltres necessitem retenir aquesta gent i que aquesta gent faci família aquí, creixi la natalitat aquí i puguem créixer aquí perquè tot això farà que creixi el consum interior, que és el que nosaltres valorem. Ara ens trobem, com tu bé dius, que ve molta gent de fora. Molta gent de l'àrea metropolitana que valora, que busca altres actius, amb el teletreball també ho ha facilitat molt, però també és veritat que ara mateix ens trobem en una situació on el que estem agafant és gent que amb els recursos econòmics que té, gent subsidiada, gent pensionista que amb els recursos que té no pot viure a Barcelona i a l'àrea metropolitana pel seu elevat cost i ve a viure més econòmicament al Berguedà.
però clar, és gent que no és activa laboralment o és poc activa laboralment, no? I això també fa que augmenti la població, però no augmenta aquest consum intern. I a més fa que els lloguers o les compres dels habitatges augmenti també. Vale? Per tant, estem en aquest punt que ens estem situant tots. I aquí el comerç és bàsic, perquè al final, quanta més gent siguem, més gent consumirà en el nostre tal. I nosaltres tenim dos sectors molt diferenciats. Un és l'agroalimentari, és a dir, el comerç de proximitat alimentari, evidentment, som un punx brutal, perquè la qualitat és enorme i hi ha gent que ens ve fora d'altres comarques a consumir productes aquí, d'aquest sentit. Però després tenim el tema de productes no essencials, que sembla que no, però és la gran majoria. És a dir, botigues de roba, de moda, complements, electrònica, etc., que aquests sí que estan patint una greu davallada del consum. Clar. Això et volia preguntar també. Primer de tot, quina és l'oferta, si esteu bé o si els últims anys hi ha hagut una crisi que ha fet desertitzar a nivell de varietat també el mix comercial, o creus que és suficient per no perdre-ho i seguir avançant i seguir incrementant-ho? I, per altra banda, les oportunitats aquestes d'aquesta globalització, que de fet ja fa anys que la tenim, no només d'ara, no? Que permet que, escolta, si hi ha bons productors al Berguedà, en aquest cas especialitzats, com ha de ser, en formatges, en menjar, en verdures, en el que sigui, doncs que surti de la comarca i també hi ha oportunitats de negoci aquí, no? Doncs són aquests límits, aquesta balança. Això ho teniu també... Sí, al final tot això ho tenim contemplat a l'hora de fer la federació i parlar-ho amb totes les UBICs. Al final, al Berguedà som 6 UBICs, i al final, quan parlem tots junts, hem d'afrontar aquests reptes de futur. I és evident que l'UBIC de Puig-reig o l'UBIC de Bagà, un municipi tan petit com Bagà, no té potencial per fer front a això si no ho fem des d'un punt de vista unitari i conjunt, no? I és un dels motius. Aquí s'han d'afrontar reptes de futur bàsics, com són la modernització, com són la digitalització. Per què? Doncs per créixer en el consum, per exposar l'oferta que té cada municipi, perquè s'ha d'exposar perquè el client sàpiga el que tens i vingui a comprar-t'ho a casa, no marxi ja, no de xip agafi el cotxe i se'n marxi a Manresa o marxi a Berga. Això s'ha de fer. També han de ser atractius al jovent, que potser tenim una estudiant de moda, m'ho invento ara mateix, que en comptes d'emprendre a Barcelona o a Girona, diu, ostres, doncs jo em quedo aquí, agafo la botiga dels meus pares i li dono una volta a tot això i faig un nou tal, aprofito la digitalització. Tot això hem de donar suport i cobertura a tot això des del municipi més petit al més gran. I això també ens ha fet, a l'hora de plantejar la federació, dir, és que nosaltres no som un punx molt gros, hem de ser tots junts, no? I a més, Berga encara s'ho pot permetre pel volum d'associats que té i de gent que som, però és inevitable que les altres UBICs necessiten una professionalització de l'entitat i elles soles no poden amb els recursos. Llavors, mancomunar aquests recursos, una de les coses que hem fet és que les altres 6 UBICs, amb el suport de tota la federació, contractarem un gerent per portar aquesta entitat, saps? Perquè els pugui dinamitzar, perquè, evidentment, la gent a una entitat, ja saps que és allò, la meva botiga, vaig fent, i quan puc, tinc una entitat allà que hem de fer alguna campanyeta, no? Clar, aquests reptes de futur no es poden afrontar d'aquesta manera, per tant, Berga Comercial ja té una gerent, ara ficarem un altre gerent a lo que és la federació, que ajudarà a mancomunar tota la despesa i tota la gestió de les altres UBICs, i esperem fer aquest salt de qualitat amb modernització, digitalització i reptes de futur que ens venen per evitar això, no? El tancament i l'envelliment dels nostres locals comercials. Per anar acabant, hi ha l'assumpte, òbviament, dels propis consumidors locals, aquesta gent que deies que cada vegada que n'hi ha menys, que la gent no s'hi estableix, etc. Per altra banda, hi ha el comerç o els serveis que estan destinats a tota aquella gent que hi va cap al Berguedà, és a dir, el turisme intern o extern. Això, quines previsions teniu de cara a aquest estiu? Estareu bé? Vindrà força gent? Creu que ajudarà a salvar aquests darrers mesos? Com estareu? Aviam, per desgràcia, moltes vegades s'han realitzat polítiques, i jo crec que a Barcelona, arrel de la pandèmia, ho heu viscut molt de prop, on s'ha tractat el turisme i la gent que ens ve a veure com el pal de paller de l'economia, no? És a dir, aquest ha de ser el motor de l'economia. I hem vist que el turisme és molt volàtil, és a dir, una pandèmia que ens ha tancat fronteres ha arruïnat a moltes empreses, no? I ha deixat els carrers deserts, no? Per tant, per nosaltres considerem que el turisme és un actiu que tenim, perquè tenim molt que mostrar, és un actiu que tenim i que ha de ser la cirereta del pastís. És a dir, sí que ens ha d'ajudar, per exemple, ara en aquestes èpoques, a reflotar, a treure el cap, a recuperar-nos una miqueta de la patacada de la pandèmia, de la postpandèmia sobretot, però ha de ser la cirereta. És a dir, nosaltres el que volem és que la gent que ens ve a veure
hi hagi gent que es vulgui venir a viure aquí a Berguedà, que vulgui fer la seva activitat econòmica aquí i que compri de manera regular aquí els pantalons, la càmera de fotos, la carn o el que sigui, que és per nosaltres l'eix vertebrador. I creiem que les polítiques han d'anar destinades en aquest sentit. Però, evidentment, com que això és una roda que va rodant fort i que anem cap a aquesta direcció, no negarem que una de les comarques que té més turisme rural o més càmpings, evidentment, hi ha molta gent que ens ve a veure i, per tant, estem preparadíssims per rebre'ls i donar el servei de tot allò que puguin necessitar. Moltes gràcies, Xavi Orcajo, president d'aquesta Federació de Comerç del Berguedà. Dius que sou 7 municipis, que amb un recordatori, comencem per Berga, òbviament, però en teniu altres, eh? Sí, en tenim. És Berga, Gironella, Puig-reig, Bagà, Casserres, Gironella, Puig-reig, Casserres, Bagà, Berga i me'n deixo un, que em mataran, però ara no me'n recordo. Però, no, sí, és veritat, ara m'he liat, perquè el que hem fet és, com que una federació forma part de diferents ubics, els comerços que estan situats en municipis on no hi ha ubic no podrien formar part de la federació. Llavors, el que hem fet és crear una ubic Berguedà. Llavors, si hi ha gent de Guardiola, gent de Castellà, gent de la Pobla, gent de Borredà, que té un comerç i vol formar part de la federació, l'ubiquem en aquesta ubic Berguedà i així pot formar part de la federació. Que era una miqueta el collon legal que teníem perquè tothom pogués formar part d'això. I estem representant ara mateix uns 450 comerços de la comarca. Que no és poc. Molta sort. El 80%, vull dir que... Doncs és un èxit, segur. Gràcies, Xavi Orcajo. Seguirem pendents de tot allò que feu. Ja sabeu que a Ràdio Comerç teniu un mitjà per parlar del que passa en el retail del Berguedà. Gràcies i molt bon dia. Gràcies per l'atenció, Albert. Merci.